A l'eixir de l'hospital i deixar la quarantena vaig trobar un militar vigilant de la pandèmia. Vaig trobar un militar vigilant de la pandèmia. Em va dir, on creus que vas? Em va dir, on creus que vas? A tancar-me a casa meua, que el Covid ja l'he passat i no vull donar més pena. Que el Covid ja l'he passat i no vull donar més pena. Quina pena vols donar? Quina pena vols donar? Si et confines a ta casa, jo contagiava el Covid 19 voltes per setmana. Jo contagiava el Covid 19 voltes per setmana. Mascareta, alcohol i guants, equipatge imprescindible si cal eixir al carrer i s'espera sobreviure. Si cal eixir al carrer i s'espera sobreviure. Obrin els supermercats i els clients com uns histèrics, tots en tromben arramblat amb tot el paper higiènic. Tots en tromben arramblat amb tot el paper higiènic. Infectat està Madrid i la gent més deshonesta a la platja han arreat com si estigueren de festa. A la platja han arreat com si estigueren de festa. Tanquen Londres i Moscou i París, Berlín i Roma, Jocs Olímpics ajornats i no es juga a l'Eurocopa. Jocs Olímpics ajornats i no es juga a l'Eurocopa. Controlar la transmissió per tallar la malaltia ha sigut tot un fracàs. 1000 contagis en un dia ha sigut tot un fracàs. 1000 contagis en un dia. Criticant l'oposició per enveja i mala bava, no dispare al timoner just enmig de la tronada. No dispare al timoner just enmig de la tronada. Denuncia l'Abascal que l'expert no en té ni idea i que lo que toca fer és guarir-se amb la bandera. I que lo que toca fer és guarir-se amb la bandera. Ha sortit el bon Borbó enviant missatges d'ànim a la pobra població. Ell, com sempre, tan magnànim. A la pobra població, ell, com sempre, tan magnànim. I l'emèrit tan planer, a pesar del que mos furta la justícia d'este món, d'este virus no l'indulta. La
justícia d'este món, d'este virus no l'indulta. I l'Església ha dit que no, i l'Església ha dit que no envia cap ajuda, però ens dona el seu perdó, que resant tothom es cura, però ens dona el seu perdó, que resant tothom es cura. Eixirem tots a aplaudir, eixirem tots a aplaudir al personal sanitari, als treballadors del camp i al sector alimentari, als treballadors del camp i al sector alimentari. Perquè tota aquesta gent que fan la vida possible apenes guanyen jornal i ara són imprescindibles. Apenes guanyen jornal i ara són imprescindibles. I si d'esta món eixim, i si d'esta món eixim, que no està clar, veurem què passa. Serà gràcies a la gent que ha sabut quedar-se a casa. Serà gràcies a la gent que ha sabut quedar-se a casa. Serà gràcies a la gent que ha sabut quedar-se a casa.